L'any 218 abans de Crist, els exèrcits romans van desembarcar a Empúries. Emmarcada en les guerres púniques entre romans i cartaginesos, aquesta expedició militar es va centrar en tallar la rereguarda i els subministraments a l'exèrcit d'Anníbal, que es trobava en el nord d'Itàlia amenaçant Roma. Però el seu objectiu final va ser conquistar i colonitzar tota la península i així aconseguir l'hegemonia militar i econòmica en tot el Mediterrani. I tant que ho van aconseguir, fins al punt que l'any primer de la nostra era, la romanització de la zona del Verger era ja pràcticament completa. Romanització que es va estendre fins al segle V de la nostra era. Pel que respecta a la nostra zona, en menys de 200 anys van proliferar per tot arreu les viles romanes així com les indústries d'envasaments i empaquetats. Van anar apareixent, successivament en eixe període, viles d'una certa importància, encapçalades per Dioniu. Viles romanes com la de Vinyals a Segària o la de l'Almadrava van ser molt importants. També ho van ser la del Palmar, Estanyó, Francs, la vila de la Finca de la Barraca a Ondara, la de la Font de Català a Benimeli i les de la zona de Pego, com les de Sant Antoni, Benigani, Benixat, Atzeila, Salamona o Rupais. Jaume vivia en la vila romana de Vinyals, però, com el seu pare treballava en la terrisseria de l'Almadrava, passava més temps a la platja que en Vinyals. El seu pare treballava, al costat d'una nombrosa mà d'obra esclava, fabricant àmfores especialment dissenyades per al transport marítim. La vila de l'Almadrava constava d'una part residencial amb unes termes, amb tres sales, una d'elles amb un hipocaustum de canals. El pare de Jaume treballava a la part industrial, el primer dels quatre tallers al qual alimentava la bateria de forns. L'economia de la vila de l'Almadrava, a més de la producció d'àmfores, estava basada en la producció i comercialització de productes agrícoles, com eren el vi i l'oli. Molt sovint, Jaume acompanyava el seu pare a la terrisseria per a, mentre el seu pare treballava, ell es dedicava a agafar polps i un bon grapat de crancs i petxines. El gener passat hi havien sembrat en la sortanella blat de la varietat Amorós i a Solacambres, però les pluges escasses havien reduït molt la producció, a pesar que ho havien estat regant a Carbasí i a Taona. Encara sort que la verema havia sigut molt productiva, malgrat els atacs de Mindeu i Oïdi que havien patit. Les àmfores de vi per a l'exportació a Roma estaven plenes i la família de Jaume ompliria les butxaques de denaris. Feia pocs anys que havia començat la Pax Romana i Jaume i els seus amics estaven entusiasmats amb la tranquil·litat que gaudien. Encara recordaven, els més vells del poble, com havien vist passar pel camí de la Cremadella els exèrcits d'Anníbal, amb els seus elefants, en direcció als Alps italians, per a conquistar Roma. I com els cartaginesos havien intentat reclutar els joves de Segària, que eren apreciats com a grans foners, sense aconseguir-ho. I després de la bestialitat que els cartaginesos havien fet amb Sagunt, la col·laboració de les gens íberes de la Segària va ser decididament a favor dels romans. Fins al punt que, en poc temps, la cultura dels avantpassats de Jaume va ser reemplaçada per l'atractiu de la nova romanització i només els seus avis parlaven encara l'idioma iber antic i practicaven les seues costums ancestrals. Jaume i els seus amics van trobar molt més modern el llatí que parlaven els nous colonitzadors, així com la seua vestimenta i la seua cultura i religió. Jaume havia tornat a enfadar a sa mare. Sempre que anaven al santuari de la Cova Fosca, sa mare tenia que pagar-li dos bataculs perquè es posara seriu. Al principi de l'entrada dels romans, la Cova Fosca continuava sent,
junt a la de Benidoleig, el santuari preferit per Jaume i la seua família. Però algunes hueles del poble ja havien començat a anar a les novenes una litúrgia d'una nova religió anomenada cristianisme. Jaume trobava que els romans no estaven molt bé del cap. Primer van ser politeistes, després adoraven a l'emperador, més tard van perseguir a la secta dels cristians i, al final, van adoptar el cristianisme com la religió de l'estat. La Pax Romana no havia fet oblidar les guerres civils que va patir Roma. En una d'aquestes guerres, el general Sertorius va crear una base naval a Dianium, aconseguint el suport de tots els hispans i del germà de Jaume, que va lluitar al seu costat fins que aquest va ser assassinat. Estava tan recent que el seu germà encara estava amagat per les muntanyes. Jaume, acompanyat d'algun amic, li pujava menjar quasi tots els dies i 5 o 6 monedes de coure, que amagava a la caseta del ninyo, perquè el seu germà les agarrara. Jugaven a peu guerra, a la pilota, a la morra, que era un joc semblant al dels xinesos, on calia endevinar quants dits trauria el contrari. També jugaven a les tabes, la trompa, a les boletes, a la gallineta cega i a l'amagatall. Jaume s'ho passava molt bé. L'únic disgust que tenia era que 3 dels seus millors amics eren fills d'esclaus i molt poques vegades els deixaven anar a jugar, sempre estaven treballant. Jaume no comprenia com era possible que, amb l'avançats que estaven, no aboliren l'esclavitud. I el mateix passava amb la seua amigueta, que no la deixaven jugar amb els xiquets. Les dones, és clar, no tenien els mateixos drets que els homes. Quan, democràticament, els homes votaven en la plaça del poble les decisions importants, les dones i els esclaus no podien votar. I així, rodant i voltant, entre jocs i rialles i algun contratemps, Jaume i la seua família van arribar al segle XV de la nostra era, sense adonar-se quasi compte que els pobles bàrbars estaven ataullant des del nord i esperant que l'imperi romà es distragués per envair tota Hispània. Eren els vàndals, alans, els suabors i els visigodes.